Aquest any presentem un pressupost de 18.594.000 euros, els quals 2.388.000 van per inversions, dels quals d'aquests 2.388, 268 són amb estalvi corrent, 33.000 són mitjançant subvencions i 950.000 euros ens agafem al crèdit extern i 1.137.000 va amb la venda, diguéssim, de la caserna antiga. O sigui que per poder desenvolupar aquests 2.388.000 tindrem que vendre la caserna antiga. Jaume Puig parla d'alguna de les inversions incloses als pressupostos. Podem assenyalar la continuïtat amb la millora de les voreres, carrers i places de la ciutat, la realització d'una sala polivalent i una altra per ús d'entitats, totes dues aquí a la fàbrica, el projecte de remodelació del Far de Calella, injectem ja 150.000 euros per iniciar el procés de canvi d'una ja pràcticament concessió de 10 anys per part, diguéssim, de l'autoritat portuària, la renovació de les instal·lacions de l'oficina de turisme i la millora de l'escola Bressol.